Avui que no ens permeten veure-us ni podeu parlar, ens teniu sempre al vostre costat. L'altre divendres estem aquí per recordar les injustícies que ens està fent el govern central, el govern d'Espanya, i també recordar que ja fa 3 mesos que el Jordi són a la presó. És bastant injust i un dia o altre tothom ho acabarà admetent, això, segurament. Avui tenim la col·laboració de la coral Sageta de Foc, que bueno, ens ve a arropar i acompanyar amb aquesta tarda, vespre, i faran un parell de cançons, unes cançons. Doncs bé, ens hi donem la benvinguda. Bon vespre a tothom. La primera cançó que interpretarem és Sageta de Foc, que és la nostra carta de presentació, i també la del casal, del qual formem part. És la lletra de Salvat Papasseit, la música d'Ovidi Montlló, i s'ajunten en la cançó un cant alliberador i vitalista. Després cantarem Bella Ciao, que és el més conegut dels cants contra el nazisme i el feixisme, i adquireix una gran difusió en les manifestacions obreres i estudiantils de 68. I acabarem, suposo, tothom cantant l'himne de la República. Ciao, bella.
ciao, bella ciao, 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 e questo fiore, questo fiore, morto per la libertà. E questo fiore, il partigiano, morto per la libertà. Libertad, presos políticos, libertad, presos políticos, libertad.
que cada divendres, si us voleu trobar aquí, amb nosaltres hi trobarem. Mentre no alliberin els presos polítics. Bravo, bravo! Gràcies, molt bé. Gràcies, molt bé. Gràcies, molt bé.